Benvinguts a la qüestió. Avui tocarem un d'aquells temes que serà parlat, bueno, serà estat parlant des de fa molts i molts anys i que els esdeveniments que han passat a diferents jocs últimament doncs, ha fet que ho posem sobre la taula de veure si el que hem fet era correcte, si realment el que, les conseqüències del que es va fer doncs, i un cop establia la crisi d'aquí ha portat o ha provocat els problemes que esperàvem, més o menys, i sobretot de cara a un futur, bueno, un futur encara amb crisi, però parlant sobretot també d'un futur, un hipotètic futur on la crisi doncs, es superi, si s'hauria de tornar a fer el mateix o com s'hauria de plantejar. Estem parlant de la migració, estem parlant de la immigració, bàsicament, cap a... És igual, us diuen cap a Espanya, cap a Catalunya, és igual. El fet de gent doncs, de fora de les fronteres de l'estat espanyol, això sí, cap a l'estat espanyol. Què direm de la pesca? Ves a Namíbia, ves al Golf del Guinea, ves a Guinea Equatorial, amb el petroli, amb el nostre amic Obiang, i només acaba una cosa, per la frontera de Ceuta i Melilla entren moros, per l'aeroport de Marbella entren jeques, que són molt benvinguts. Per Ciutadans, Matías Alonso és diputat del partit del Parlament de Catalunya. Han sortit temes, com pots veure, més regulació, més control, barreja tot, més col·laboració i, per tant, que no tinguin la necessitat de venir cap aquí, pel que també ens deia el Salvador. Clar, molts d'això és conseqüència de conflictes dintre d'alguns països que la gent fuig, lògicament, davant d'un conflicte i sobretot ja quan arriba al nivell de conflicte bèl·lic, doncs que moren desenes de persones en un dia, com va passar doncs, fa dos dies inclús. Bueno, és que m'estranya que no hagin començat a venir d'Ucraïna. No? Vull dir, bueno, la Síria ja és, la Síria ja és. Ciutadans, com ho veieu? Vull dir, hem d'entrar i realment serviria d'algú que la Unió Europea si fiqués més en sèrio? Jo crec que és un problema de tota Europa i per tant la Unió Europea s'hi ha d'implicar i s'hi ha d'implicar molt seriosament. I en general tot Occident, però el problema el tenim sobretot a Europa i el problema el tenim sobretot a Espanya i a Itàlia perquè som part important d'aquesta frontera física, perquè al final també hi ha una frontera física més enllà de diguem-ne, la frontera avançada que podia ser l'acció en determinats territoris, en determinats països de l'Àfrica, perquè aquí al final el que hi ha és un pas de grau entre dos nivells de vida, al final és això, és entre un món desenvolupat i una terra aparentment d'oportunitats, que pot ser el conjunt d'Europa, envers a gent que està patint i la major part d'aquesta gent el que està fugint és de la misèria, bàsicament d'això. També n'hi ha que estan doncs patint greus conflictes polítics i lògicament això també els fa moure's. No? Bueno, el Salvador ha centrat molt bé la qüestió perquè al final es tracta de quines mesures hauríem de prendre per evitar aquesta situació actual d'aquests corrents migratoris que tenen un impuls molt gran precisament perquè han de fugir doncs, aquestes situacions que al final no els permeten desenvolupar-se i no els permeten viure amb un mínim fins i tot de dignitat des de la nostra visió, no, el que nosaltres entenem per una vida digna en els seus països d'origen. No? Però clar, fa temps que està passant aquest drama, això no és una cosa nova. Això, nosaltres tenim una frontera a Ceuta i una frontera a Melilla que al final doncs, és una gran valla, no? Però és que també tenim una gran frontera que és la Mediterrània i que agafa centenars de quilòmetres. I aquí, qualsevol nit, hi ha més de 15 morts. No els hem pogut comptar mai. Hi ha hagut moltíssims de morts i en seguiran havent. I tot això tenint en compte que en el conjunt de la immigració, fins i tot de la immigració irregular, doncs no és el trànsit més gran en quant a volum de persones. Sempre s'ha dit que la major part dels immigrants irregulars que arriben a Espanya estan entrant per Barajas. Potser no per Màlaga, perquè venen els jeques, però per Barajas... Diuen que és un 4%, una cosa així, els que migren... Els de les pateres. No arriba, no arriba. Però bueno, al final sempre han entrat més per avió o per autobús, des d'altres llocs d'Europa en alguns moments, que no pas... Però clar, el drama està a baix, perquè a baix és on s'estan produint les morts. I allà està el drama. I jo voldria entrar també, centrant la qüestió, amb el que ha passat amb aquests 15 morts de moment que hi ha hagut a Ceuta. No?
no és el primer incident que hi ha hagut greu a Ceuta, no és el primer incident. I incidents menors n'hi han hagut moltes nits i potser no ens n'assabentem, perquè és veritat que hi ha una població que està instal·lada allà malament, que està mal vivint el camp i que està patint la pressió també de la gendarmeria marroquina, és a dir, que no, allà no estan tranquil·lament, i que han arribat allà en virtut del tràfic impulsat per unes màfies determinades, que també hi són al Marroc, i fins i tot que tenen lligams a dins les guàrdies de fronteres d'Argèlia i de Marroc, i pagant suborns. Això és una realitat que la tenim cada dia, no? I el que va passar, doncs el que va passar va ser que en un moment donat, aquella nit malaurada, hi va haver un grup important d'immigrants que, fruit ja potser de la seva desesperació, es van tirar endavant, van tirar la frontera de Ceuta, és una frontera molt muntanyosa i té una part habilitada només de pas, que és la part precisament on es va produir la desgràcia, que és la zona del Tarajal, que és on està la duana i la frontera, no? Allà hi ha dos passos, hi ha un pas petit que s'habilita per pas de mercaderies, que té una porta, o sigui, és la gran vall amb una porta. El primer intent es va fer sobre aquesta porta i, com que no van poder passar perquè els havien detectat, perquè al final hi ha sistemes de detecció tèrmica i es veu quan hi ha moviment de gent, de seguida ho detecten, doncs ja hi havia allà Guàrdia Civil i gendarmes marroquins a l'altra banda, que els van dissuadir de fer l'intent per allà i es van tirar per intentar passar pel pas principal, es van trobar amb el mateix i aleshores una part d'aquesta gent es va tirar al mar. Pel mig hi van haver pots de fum, segur, abans d'arribar al mar, pilotes de goma, segur, el que passa que les pilotes de goma pel mig de la barrera són impossibles, seria tirar per sobre, però el fum segur, no sé quina actuació, no la sabem, quina actuació va tenir la gendarmeria marroquina, però de ben segur que no els van tractar gaire bé, perquè jo, que he passat per aquella frontera més d'una vegada, he vist com tracten els seus nacionals, no em puc ni imaginar com tracten els que no ho són. Per tant, de ben segur que aquesta gent va arribar en una situació desesperada i en una situació també d'un altíssim estrès, i alguns van decidir tirar-se al mar. I a partir d'aquí sí que la gestió que es va fer, o perquè no estava previst, perquè jo crec que no és la primera vegada que es tiren al mar i que els enganxen nedant, però d'una forma tan massiva i després d'una confrontació que durava potser ja una hora i pico, dues hores, que ja hi havia una baralla, doncs bueno, al final va passar una molt mala gestió del fet concret, això crec que és evident per al resultat, perquè de moment són 15 els morts, i jo vaig parlar ahir amb una persona de Ceuta, que li tinc molta confiança, i li vaig preguntar què hem de fer. I em va dir, la primera cosa que s'ha de fer és parlar amb l'autoritat marroquina, que des de Ceuta es parli amb l'autoritat marroquina. L'autoritat marroquina està a 25 quilòmetres de la frontera de Ceuta, està al Medic, que en diuen, la traducció seria el Rincón, és una població on està l'autoritat que té el control de la gendarmeria de la zona, i amb aquesta autoritat no s'està parlant. S'està parlant només amb una persona que tenen destacada a la mateixa frontera del Tarajal. S'ha de negociar molt per canalitzar, i sobretot se n'està parlant perquè hi pugui haver també un retorn en calent que no obligui a evitar que entrin, sinó si entren, retornar-los. Al final, la situació se'ls va escapar de les mans, no hi havia previsió fins i tot de sistemes de rescat, no n'hi havia, per tant, el que va passar s'ha de posar fil a l'agulla perquè no torni a passar, perquè és un fet lamentable. I des del punt de vista comunicatiu, també la gestió desastrosa, perquè això de dir una cosa i dir la contrària al cap d'unes hores... En poc temps, posant-nos d'acord, crec que hem de ser una mica més valents els partits polítics en general, i sentar-nos amb... En fi, la ciutadania cada vegada vol que les coses els diguem més clares, d'acord? És la... Clar, 13 vegades de diferència de renda. 13 vegades de diferència de renda és evident que no és sostenible. I estem comparant-nos amb Marroc. I el problema migratori ve molt més avall, perquè Marroc té unes rendes molt superiors. L'esperança de vida, la diferència entre esperança de vida entre l'Àfrica subsahariana i casa nostra són 25 anys. Déu-n'hi-do. 25 anys.
Això és el que estem parlant, no només d'una qüestió de renta, òbviament, i de les desigualtats, sinó de que tenim un terç de vida més per davant. Europa s'equivocarà si el problema és el Marroc, si creiem que el problema és el Marroc, perquè el Marroc et dirà: jo tinc un problema d'immigració, m'has d'ajudar. És a dir, que tu el tens, ajuda'm. Perquè, i això s'ha de negociar, i això d'aquí 5 anys, si ens tornen a convidar, li preguntarem a l'eurodiputat, esperem que s'hagi sortit amb molta feina i hagi aconseguit, doncs, que la Unió Europea en bloc, amb una política unitària d'immigració, doncs vagi al Marroc, ajudem al Marroc, perquè les coses són com són, aquí no, i més un país que té més recursos que Europa. Migració, problema o solució? Problema o solució? Vols que dada de l'avantguàrdia? L'any 55, d'aquí 30-35 anys, a Europa, 75 de cada 100 persones o tindran més de 65 anys o seran menors d'edat. És a dir, població activa nostra, 25%. Qui ens pagarà les pensions? O qui els hi pagarà, els que encara visquin a vora? Matías. Sí, sí. No, només dir també molt telegràficament que la immigració és i seguirà sent necessària en els propers anys. El que ha d'estar és ben regulada, ben reglada. El que ha d'estar és fins i tot canalitzada en origen, i respecte a les desigualtats, que hi són, el que hem de buscar és que hi hagin més països emergents en lloc de tants països sense desenvolupar. Per tant, és això. S'ha de començar a treballar sobre el terreny per fer que aquests països comencin a tenir estructures veritablement democràtiques i que es puguin equiparar poc a poc a el que és el primer món per ells. I no els hi traiem les riqueses que són seves. Només això. Doncs molt bé, doncs hem arribat al final del programa perquè no ens queda temps. I sens dubte ha sigut d'aquells programes sorprenents perquè no hi ha hagut cap discussió.